famílies. Soc la Gabriela i us vull presentar un instrument que per mi és molt especial. El violoncel. El violoncel és un instrument de corda fregada. No tots els sons fregats sonen bé. La qualitat del so depèn del material que frega. I depèn també del material que és fregat. Quan toquem el violoncel, freguem amb l'arquet. Aquest arc s'ha desmuntat. Oi que podeu veure que són pèls de la cua d'un cavall? Preparem l'arquet per tocar posant-hi resina. La resina és com si fos la sang dels arbres. Però nosaltres la podem comprar en una botiga d'instruments. Quan freguem les cordes amb l'arquet, engeguem una vibració que passa a través del pont de fusta i una columna que es diu l'ànima, fins a la gran cambra ressonant a dintre del violoncel. Aleshores, el so surt d'uns forats en forma de F. És com si fossin dos altaveus. I el violoncel canta.